Bon dia, sóc el Miquel Ubuntero i no sóc informàtic. Demà, 11 de gener, tornem any nou a començar amb els Domingos Linuxeros. Demà és un Domingo Linuxero apropiat per a aquells que tot just us inicieu en el món de Linux, que el teniu recient instal·lat, o fins i tot aquells que encara no utilitzeu Linux i us ho esteu rumiant. Diguem, serà un Domingo Linuxero per novatos, pels que porteu a l'esquena una L de novato, de learner. Us mostraré, veureu una guia d'instal·lació i configuració d'Ubuntu i els seus derivats, com per exemple aquest d'aquí, Linux Mint, un derivat d'Ubuntu, un dels més populars. N'hi ha altres. També tenim aquells derivats d'escriptori, Kubuntu, Xubuntu, Lubuntu i un llarg, etc. Sí? Doncs demà us mostraré una guia per instal·lar-lo, configurar-lo, instal·lar correctors d'idioma i un llarg, etc. Molt interessant i, per suposat, en català. Demà amb el primer Domingo Linuxero d'any. Vinga, no us ho perdeu, novatos, que us agradarà.